Ursula von der Leyen sobreviu a la moció de confiança. La setmana passada, diversos eurodiputats de l'extrema dreta del Parlament, és a dir, els patriotes, els sobiranistes i també alguns membres dels conservadors i reformistes, van registrar una moció de confiança cap a von der Leyen per no haver aclarit encara l'assumpte del Pizzagate. Per posar-vos en context, el Pizzagate es refereix als missatges que Ursula von der Leyen es va enviar amb el CEO de l'empresa que estava encarregada de subministrar les vacunes del Pfizer. Això va ser en plena crisi de la Covid i encara no s'han publicat els missatges, tot i que se li ha demanat per activa i per passiva a von der Leyen que els publiqui. Von der Leyen, però, ha seguit insistint que no hi ha res d'incriminatori a aquests missatges, però que no els publicarà. Aquesta moció venia justament la setmana que els liberals de Renovar Europa i els socialdemòcrates estaven molt descontents amb Ursula von der Leyen per al seu apropament amb l'extrema dreta, és a dir, amb els conservadors i reformistes, amb els patriotes i amb els sobiranistes, amb qui últimament el seu partit ha pactat bastant en el Parlament Europeu. La moció de censura no ha servit més que precisament incendiar els grups de l'extrema dreta del Parlament Europeu, i és que els conservadors i reformistes estaven molt dividits en aquesta votació. Per una part, els que estaven amb el partit de Giorgia Meloni, la primera ministra italiana, i per altra banda, els que van recolzar aquesta moció, que evidentment hi han votat a favor. Els italians, de fet, acusaven els seus companys de grup de voler tombar la comissió més de dretes que hi havia hagut fins al final. Argumenten que és la primera comissió amb un vicepresident executiu del seu grup, referint-se a l'italià Raffaele Fico, i a més és la primera comissió que està més enfocada en la seguretat i defensa de la Unió Europea, en la política de migració i en la de regularització. Finalment, tot i amb descontent, els socialdemòcrates i els liberals han votat en contra de la moció de censura, és a dir, a favor de que continuï von der Leyen al cap de la comissió. I tu què en penses? Creus que Ursula von der Leyen ho està fent bé al cap d'aquesta comissió o preferiries veure un altre president de la Comissió Europea en el seu lloc?